A la carretera de Vallvidrera, a les Planes, hi ha una corba on van ser assassinades 5 monges a l'inici de la Guerra Civil. Aquesta història va passar aquí. Som a la carretera que porta de Vallvidrera a les Planes i aquest indret és conegut popularment com el Revolt de les Monges, perquè aquí, el juliol del 1936, van ser assassinades 5 monges. El 27 de juliol del 1936 feia relativament poc que els milicians de les milícies obreres havien aturat el cop d'estat junt amb les forces de seguretat de la Generalitat i la Guàrdia Civil que havien fet els franquistes. En aquell moment és un moment d'esclat d'eufòria revolucionària. Va haver-hi gent que va aprofitar-ho doncs, per prendre's la justícia per la seva mà i cometre crims horribles. Els tres pilars dels enemics, diguéssim, que buscaven els revolucionaris eren la gent rica, l'Església i els poders de l'Estat. En aquest sector, doncs, bàsicament, alguns elements de la FAI bastant incontrolats es van fixar en l'Església. El que va passar bàsicament és que alguns grups de milícies van anar a diferents convents. Un d'ells era el convent dels Dominiques de l'Anunciata, que es trobava al carrer Trafalgar. És un convent que externament té un aspecte com de bloc de pisos i en un dels pisos hi havia amagades aquestes monges que per passar desapercebudes anaven vestides de seglars. Hi ha una primera visita en les quals no acaben de confirmar si són monges, diuen ja tornarem més tard, marxen, però quan tornen una altra vegada, les separen en una altra habitació, una d'elles es dirigeix a la més gran dient-li mare. Davant d'això, la miliciana que els acompanyava acaba dient que és estrany aquesta mare que té tantes filles. I un altre milicià va respondre, veus com són monges, que ja t'ho deia jo. Aquestes monges les posen dins uns vehicles, les van passejant per diferents comitès de Barcelona, fins que al final acaben en un pis de Gràcia. En aquest pis de Gràcia hi ha una espècie d'entrevista en la qual es demana a aquestes monges que, com que arriba la revolució social, han de deixar de ser monges, per tant, que reneguin de la seva fe i deixin l'ordre religiosa. Es van negar a abandonar l'ordre i això va fer que els milicians els diguessin que tornessin a pujar al camió i que tornarien al convent. En el moment que el vehicle surt de Gràcia, les sospites de les monges ja comencen a ser que alguna cosa dolenta passarà, perquè el carrer Trafalgar estava de baixada i, en canvi, el vehicle va començar a pujar. Va pujar i va venir justament fins a aquest punt, que és un revolt de la carretera enmig de Collserola, relativament apartat. Els assassinats, tres d'ells van ser imminents, o sigui, va ser baixar de l'estrep del cotxe i directament van rebre un tret al cap. El que sí que hi havia dos que eren més joves, que eren l'Otili i la Ramona, que la miliciana aquesta que els havia interrogat quan estaven al convent va dir que no les matessin tan ràpid, que les deixessin patir. En aquestes, directament el que van fer va ser disparar-les a l'estómac perquè es dessagnessin durant la nit. I aquests trets van alertar a una gent que eren forners d'aquí de Vallvidrera i van venir a auxiliar les víctimes. Com que aquelles monges no havien mort, van poder ser auxiliades en una vila propera, habilitada com un hospital provisional de la Creu Roja, i això va fer que una d'elles durés poques hores per poder avisar la família, bàsicament, i poca cosa més, però una d'elles va sobreviure tot un dia i va ser la que va explicar tot el que els havia passat. I per això conservem aquesta història. De la mateixa manera que es va ocultar tots els crims del franquisme, el franquisme va voler donar molta importància als crims que havia comès l'altre bàndol. Per això es va instal·lar, precisament en aquest indret, per recordar aquells assassinats, un monòlit en forma de creu amb els noms de les 5 monges assassinades. No sé si és per casualitat, però aquest punt justament ha estat el lloc on s'han registrat durant alguns anys les temperatures més fredes de tot el terme municipal de Barcelona. No sabem si això realment té alguna relació amb els crims que van succeir aquí, però bé, com a historiador m'hauré de cenyir la ciència, per tant, en principi no hauria de tenir relació.